Hi ha una cançó també que m'agrada molt del disc, que és Felicidad, és de les meves preferides. Aquesta cançó de què parla, per exemple? Jo crec... o sigui, un dels missatges, que potser no és en el que més aprofundeix, però es pot deixar por ahí, que és que per ser feliç tampoc fa falta tant, no? I bueno, és el fet aquest de que poder sentir la felicitat com estar a tope o... I evidentment que ara hi ha molts motius pels quals pues, la gent pues, no té la salut mental que ha de tenir i que costa molt també estar bé. Però jo crec que un dels motius pels quals la gent està malament és perquè creu que no està bé, perquè té com la felicitat o l'està bé com algo superidealitzat. I diu, ostres, sí, la cançó pues, hi ha moments molt complicats, però jo et veig somriure, no? Per tant, ja t'estàs acostant molt més del que creus de ser feliç, jo et veig ballar o passar-t'ho bé. Jo crec que apunta una mica a això, que poder tenim un gran ideal de la felicitat com estar superbé en tots els teus aspectes de la teva vida, destacar-hi positivament, i a vegades simplement és molt més relatiu en el teu moment, no? Si algú pues, que està, jo què sé, té una situació molt difícil a casa, pues, poder sortir un moment de casa i estar amb els teus amics ja és una manera d'apropar-te a ser feliç, no ho sé. Yeah. De què ets profe? De filosofia. Sí. Es nota. Sí. Sí, Què tal? Però, o sigui, de què fas? De batxillerat? Sí, clar, No, assignatures, batxillerat, alguna ESOCAU, d'optativa i tal, Okay. però... Ets el profe guai, no? Sí, ara, de moment encara tinc l'edat Encara tens per ser el profe guai. No, i encara queda, jo crec. Sí. I tant. Però està bé perquè a l'àlbum, bueno, jo crec que el concepte de l'àlbum i tu, per exemple, doncs parles que t'has com adentrat dintre del món aquest així budista i tot això, però alhora hi ha com un contrapunt una mica on te'n rius una mica també de tot aquest concepte o com es ven, no, actualment, una mica d'això de noves tècniques de meditació, no sé com ho dius, de... no sé què, com és, yoga per AliExpress? No, Sí, no, budisme per Wallapop Això, i budisme per yoga Wallapop. Però és que això no ho hem dit nosaltres, no? Això està escrit, és la nota de premsa, no? A la nota de premsa, vamos. Sí. És que sóc jo l'esclau que escriu. Però sí. No, però descriu bé com la idea de... O sigui, el concepte amb el que englobes tot el disc, no? I li dona com una miqueta una volta així més profunda tot, on també dius, vale, ens ho agafem en sèrio, però potser a vegades no tant, no? Sí. O sigui, primer que, en part, quan m'has dit tu que ets budista, tal qual, que jo he fet, sí, no, que està dubtós, era per això, perquè no ho vull dir perquè és molt pedant, però en plan, jo, si practico alguna cosa així, és de manera com honesta i de veritat, no com la gent que fa budisme per Wallapop. I no sé, fins i tot em fa una mica de ràbia, no? Perquè hi ha com molta gent que... Bueno, tothom s'identifica amb alguna cosa. Sí. Llavors, quan tens algú que s'identifica però que ho fa com mainstream o mal fet, pues fa una mica de ràbia o sap greu, perquè és com... No, per mi en els hippies no els hi ha passat res pitjor que els pi-hippies, perquè són com el dimoni i tothom odia els pi-hippies i després si tu ets hippie pues, diuen no, és que sou el mateix. I dius, merda, no, és que ell és per Wallapop, jo... No sé. Llavors, vinc a tocar una mica això i també fent-ne mofa, perquè evidentment... Jo sé que hi ha coses com anar a viure en una autocaravana que fa bastanta gràcia i és bastant ridícul i encara que ho defensi fins al fons, pues, bueno, no sé, entenc que és excepcional i que pot fer riure, pues, anem a riure una mica d'això. I són les dues cares, el budistes superserios, alhora superconsumidors i d'aquí en surt pues, anar de 5 a 6 a ioga. És com quan vas a la típica platja que hi havia com que estava regentada per hippies i ara hi vas i és com tot de penya allà fent... El Pachamama. Amb els nens, sí. I és com, vale, què ha passat aquí? On estan els de veritat, no? Sí, és una mica la pregunta. Fins a quin punt després jo sóc el de veritat, perquè, bueno, no sé. Bueno, és que hi ha un punt que jo crec que les línies es tornen una miqueta borroses, no, a vegades, i, bueno, no sé. Però està guai. I crec que el concepte de l'àlbum ho ajunta tot molt bé, perquè crec que feu com un rock així molt com juvenil, positiu, parleu d'amor, de sortir de festa amb els amics, passar-ho bé, també com hi ha molta pregunta de què passarà en el futur, no? I aquesta com l'agobi molt de quan t'estàs fent gran, no?
però el concepte amb el que ho agafeu tot i ho ajunteu doncs fa que quedi allà ben empaquetat, no? Què anava a dir? A veure com anem de temps. Però mitja horeta està bé. Sí, m'han dit que et colaves a backstage. Pot ser això o no? Sí. Sí, jo crec que Com ho feies, això? els dos grans esdeveniments més totxos de colada és sempre amb el meu germà. Sempre és com li van pillar la gràcia a colar-nos a backstage i sobretot amb el criteri de on et coles? Et coles un concert que t'agrada suficient com per fer l'esforç, però no prou com per comprar entrada. O sigui, si t'agrada molt un grup, no te la jugaràs a si entres o no. Llavors, per exemple, hi havia el Festival B, que és un dels pics dels top, com es diu? El Golpe, un dels top és el que fan al fòrum, no? Sí. Pues el Festival B no... això no... Era entre la pasta que valia, pues no volíem pagar perquè tampoc hi havia tants artistes, però sí que ens feia gràcia per alguns. I vam agafar i vam dir, va, intentem-ho. I l'objectiu era anar a veure Carolina Durante, que tocant a les 2 del matí. Vale. I has d'anar bastant aviat. Aquí estic explicant secrets. Però... Vas bastant aviat, rotllo 4 a la tarda, o sí, 4 por ahí. I, clar, la seguretat en aquest moment ja és més mínima, vesteixes una mica de negre, que se't pugui confondre amb qualsevol altra cosa. Com més gran siguis, jo crec que millor. Una cosa és veure nens de 13 anys i l'altra gent més adulta. I vas mirant, busques com punts de seguretat que hi hagi moltes entrades i sortides de gent, i va ser un moment en què va passar una furgo, la furgo tapava el vigilant, o sigui, la vista, i nosaltres vam entrar per l'entrada del backstage, per dir-ho així. I ja està, i vam estar allà tota la tarda, nit, i... Però o sigui, al backstage. Sí, la vam cagar amb això, ens vam quedar al backstage, perquè dius... Per què fèieu el backstage? Clar, penses, que guai, al backstage, si gent famosa. Una birra. I sí, estàs assegut i no passa massa res. Tampoc pots parlar amb els famosos perquè ja estan amb les seves coses. I després, poder això a les 4 de la tarda, pues, a les 11 va venir una i va dir perdoneu, vosaltres de quin grup sou, perquè no us hem vist, no sé què, i vam dir, no, estem amb els de so. I diu, bueno, us portem a no sé on i apunteu que sou aquests i us donem el braçalet. Us mirem a la llista i tal, i nosaltres, fuck. Total, però que per anar a les oficines havies de travessar el festival i vam començar a córrer a la que vam sortir. I després, estant al festival, ens vam adonar que era molt més divertit estar al festival. O sigui, el consell és, tu et coles pel backstage, claro, però després passa al festival, no t'has de preocupar, l'angoixa de merda que no... I ja està. I la qüestió és que vam anar a les 4 de la tarda, feia molt de sol, Carolina tocava a les 2 de la nit, i a les 12 estàvem patats i vam anar a casa i no vam veure el grup. Hòstia. I ja està. Però sí. Okay. Bueno. Però això, o sigui, va ser a la primera que vas descobrir que això podia funcionar o què? O sigui, sí, va ser la primera vegada que vaig dir en els llocs serios també funciona. Sí, no, jo he fet de muntador i moltes vegades, o sigui, sempre que he anat a muntar he pensat, aquí fa colar qualsevol. De fet, me'n recordo una vegada que vam anar amb Penélope, amb el meu grup, vam anar a Madrid a tocar i anàvem a fer un teloneo de White Lies, que és com una banda de UK, crec, bueno, d'Anglaterra. I vam anar o sigui, anàvem cap a la sala, saps, allà, no recordo quina sala era, però entrem i ens trobem en l'escenari muntant els de Calavento, saps? Que són de Figueres, i llavors vam arribar allà i ens vam quedar mirant en plan, què feu aquí? I el tio ens va mirar i que el cantant coneix el bateria del meu grup, saps? La germana d'en Josep és col·lega. I se'l va quedar mirant en plan... No, o sigui, no entenia què fèiem allà, saps? S'han colat. I és perquè simplement vam entrar i vam dir venim a tocar, saps? I vam entrar. I era la sala... O sigui, eren 2 sales que estaven una al cantó de l'altra i vam entrar a la sala equivocada, saps? I es veu que estava Calavento tocant allà. Però... Hòstia. Que és que no... Sí. Tu toques a la porta a la tarda i dius, ei, concert. I ja està, saps? Sí, intentar entrar al concert 2 minuts abans, pues, hi ha seguretat a tot arreu, fins i tot al lavabo. Ara, a les 4 de la tarda, o hi ha gent que a llocs molt totxos, jo sé, personalment no, però allò que llegeixes o t'expliquen, de gent que va el dia abans que està muntant l'escenari i es posen a la nit, pues, es tanquen al lavabo a algun lloc allà amagat i l'endemà ja estan dins. No sé, com abans, boig, més... Sí, no, això ja està tarat mental. Vas al concert el dia abans, no? Sí. Però igual el que estigui netejant el lavabo pel matí, no sé.
Però sí, o si vas a un lloc i dius vinc a muntar, és que és, vinga, cap a dins. Ningú vindrà a muntar, o sigui, ningú s'inventarà que ve a muntar. Saps? El meu tio, com tenia un grup de música i deia que es colava no sé, no sé si el Vinyarroc o algun així gros, perquè tenien un grup de música. Llavors agafaven una furgo negra, la del grup, la carregaven i anaven allà i deien tu, venim amb els instruments a descarregar. Clar, com a segurata veus una furgo negra en plena d'instruments i tal, no dius aquests han vingut a colar-se, claro. saps? Dius, joder, el grup que ja toca a les 5, no sé. Hòstia, I entraven amb la furgo, sí. Ja ves. D'aquí poc nosaltres amb l'autocaravana. Claro, és veritat. Us l'utilitzareu per fer tour o què? Jo, sí, jo si puc, sí. Ja ves. Bueno, com... A veure si la pots carregar bé. Si la pots conduir, I que veu tots, apareix uns quants. Clar, sí. Crec que just. És de 6 i el grup som 6. Però amb instruments i tot. Clar, Bueno, ja veurem. Ara es complica. Home, és que si no, de pedazo de caravana que t'has pillat, no t'ho vull. Sí. No, poder instruments, has de buidar tot. Treus tot i entres. No sé. Home, és que amplis... No, bateria... clar, no, si començàvem a comptar això, poder ja no. Saps que mira, de fet, ara que t'explicava allò de Calavento, me'n recordo a Madrid quan ens els vam trobar, ells anaven amb una caravana, però clar, eren dos, i els tios anaven amb la caravana, ells dos, i portaven la bateria i dos amplis de guitarra, així, ja està. Així que... Sí, no, és que... És l'avantatge de ser pocs. Sí.